don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Benvinguts a Sant Julià. L'espectacle està a punt de començar. Si us plau, apagueu els telèfons mòbils o qualsevol aparell electrònic. És el moment de desconnectar d'Instagram, TikTok, Twitter, Candy Crush i connectar amb l'esperit nadalenc i tradicional. Us convidem a gaudir de l'obra dirigida i protagonitzada per l'alumnat de segon d'ESO. Us preguem silenci. Si ha de desembocallar algun caramel, ara és el moment. Els Pastorets de Besalú estan a punt de començar.